les 12. Ep, aquí. Comença que... Santa Maria. Santa Maria al mar, la campana dels quarts. Ara sona una altra. El, Sant Justí Pastor. Mira com, es belluga a la finestra de l'esquerra. Ah, sí. Eh? Sí, lo veus, sí, que sí, fa el balanceig de la campana? Ai, ara toca el rellotge del campanar de la catedral. Aquest campanar de l'esquerra, que dalt aquella estructura de ferro, ai, també es va traçar, toca, està tocant les 12. Però si escoltes enrere, sentim les campanes de la Ciutadella. Quan toca una hora, sí, hi ha una melodia de campanes aquí, al casc antic, que comencen a sonar tots, sí, els campanars. Sí, sí. Va sincronitzat i és acabar un campanar i començar l'altre. I comença un altre. I va fent, i va fent. Mira, ara sona la campana de Santa Maria del Mar, l'Àngelus. Ah, aquell és d'allà, les, sí, espadanyes. Anem a mirar-ho? Anem. T'ha tocat un quart. Un quart d'una. Home, és tot un món, això, eh? De les campanes. Sí, realment sí. I com és treballar i viure aquí a Santa Maria del Mar? És un privilegi que dona la casa, jo reconec que sóc un privilegiat, tot i que comporta moltes coses, no? No tenir uns horaris fixes, variar constantment, haver de tractar a molta gent. Doncs en una ruta de miradors com la que estic fent, no podia faltar Santa Maria del Mar. Sens dubte. No, segurament és la vista més espectacular del casc antic, segur, no? De la part arran de mar, però n'hi ha una altra encara, que tampoc te la pots perdre, que és la vista que podries veure des de la Basílica de Sant Justí Pastor a la meva esquena. El somriure sense de Fra Vicenç és el millor passaport per descobrir els secrets de Ciutat Vella. Estem rodejats de campanars, de terrats, de teulades, de molts miradors silenciosos que sempre hi són, però que només els sents quan puges a veure'ls. I've already played to serve. Sembla increïble la pau que respiren aquests llocs, perquè tot i trobar-nos a la zona més transitada del centre urbà, per uns moments ens hem oblidat del frenètic ritme que ens envolta.